El senyor Ortí, que moltes vegades utilitza expressions o dites, li'n diré dos, una en castellà i una en valencià. No hay mayor desprecio que no hacer aprecio, i l'altra és que vostè a vegades fa una gràcia i trau un ull. I clar, així no, cada un té el seu estil i no anem a entrar avui a aquest xoc. Respecte a la moció, tots els grups la teníeu des del divendres passat, entenem que era un temps prudencial per aportar millores. En el debat s'ha demostrat que n'hi ha, bueno, pues hi ha un consens molt important sobre la necessitat d'aquestes millores, les deficiències que n'hi ha en transport en Xirvella, i el que sí que des de Compromís demanaríem en particular al Partit Socialista és que des de la conselleria se conteste i se conteste amb contestació de qualitat. Evidentment pot no ser la solució òptima que arribi a l'hospital i que vagi a la parada avinguda del sí del metro, podria ser passar per baix del túnel, però això ho haurà de determinar algun tècnic amb l'estudi corresponent. No pot ser que se pregunte en conselleria, que no es conteste, no pot ser que se demane a l'alcalde de Xirvella i a la regidora de Mobilitat que es pregunte en conselleria i no ens arribi ninguna contestació mínimament vàlida. Evidentment, n'hi ha que fer pressió perquè no està encara la concessió definitiva, que, señor Navarrete, usted diu poco tiempo, pero es que poco tiempo depende de quan compte, desde que se caducaren les línies les concessions de línies d'autobusos, és una barbaritat de temps. I, evidentment, pues ara Compromís està reclamant, per exemple, a les Corts espanyoles un finançament just, que és justament el que s'ha aprovat en les Corts Valencianes amb un recolzament molt elevat. I bueno, pues ahí també hi ha moltes iniciatives del transport metropolità que afecten a l'autobús, però que afecten també al tren, que parlarem després, que això és absolutament necessari, un tema d'un finançament just, i un dels punts que recollia la moció era justament que se reforçara aquest finançament de la mobilitat en les àrees metropolitanes. Molt agraït d'aconseguir la unanimitat en aquest punt i tot el suport a l'equip de govern per a que lidere aquesta reivindicació juntament, i això no, jo crec que tots els que estem en el ple ho reconeixem i no tenim cap problema en ficar per davant, que tradicionalment i històricament ha sigut un lideratge des de l'associació veïnals o des de les associacions i teixit associatiu de Xirvella, que justament han aconseguit pot ser aquest grau d'unanimitat en aquesta reivindicació, i per tant, pues, endavant i a seguir fent molt de soroll i molta reivindicació, perquè ja sabem que poco tiempo, que diu el senyor Navarrete, tampoc ha sigut el que ens ha costat arribar a aquestes millores que efectivament sí que estan arribant, però haurien d'anar un poquet més enllà. Moltes gràcies. Bona nit. Senyor Lozoya, la política té molt de gota malaya o de seguir remando, no? I jo crec que tots els alcaldes i regidors i regidores que han estat en el ple d'Ajuntament, això els ha preocupat i en major o menor gràcia o major o menor possibilitat s'han treballat per això. I li diré un cas molt particular de Compromís. Compromís, quan des de les Corts espanyoles o des del Senat parlaven de rodalies, parlaven de la rodalia València-Castelló o València-Gandia, fins que al d'allà a la quasi Xirvella i Xiva, que tenim allí l'alcalde, es diuen que n'hi ha altres rodalies que estan afectant altra població. Què passa? Aquesta línia és una línia que una vegada eixes de la zona metropolitana té molt poqueta població. Ja han desmantelat el que arriba a Cuenca, per exemple, però n'hi ha una línia de rodalies que està molt pitjor, que és la que va a Terol. Entonces n'hi ha que reivindicar això insistentment. I al Partit Popular li hem de reconèixer en aquesta ocasió que ha dut una moció en ganes que s'aprove, perquè els acords són raonables i l'exposició de motius pues, no ha buscat forçar res, sinó fer una descripció dels fets i en una intenció o una aportació, efectivament, de, bueno, això és un tema recurrent, això és un tema que necessita atenció, i si
des de Xirvella no continuem portant contínuament i anem reclamant, doncs ningú se van recordar d'esta línia, igual que han desmantelat l'últim tros, doncs a poc aniran desmantelant els altres trams i ens quedarà una infraestructura que no és útil, que no serveix per a res, que és cara, que està obsoleta, el que ja tots i totes sabem. Insistir en que des de Compromís anem a votar a favor, com no podia ser d'altra forma. La primera intervenció és per a demanar un prec que ja li hem demanat a Roberto, és referida a que l'Ajuntament se sumarà al dia de conscienciació de l'autisme, que és el 2 d'abril, pues, il·luminant de color blau algun element municipal, com podrà ser la font de la plaça de la Concòrdia o algun altre aspecte. Després n'hi ha alguns comentaris sobre transport i mobilitat. En l'acte que hem aprovat avui venia recollida una petició de Compromís al senyor alcalde per a que entrara en contacte amb Juan Carlos Fulgencio, nou coordinador de Rodalies des d'octubre de 2020, per a que traslladara justament totes les reivindicacions que s'han estat portant recollides en la declaració de Xirvella, de la que ja hem parlat, o aprovades avui per la moció que duia al ple el grup popular. Voldria saber si aquesta reunió ja s'ha fet i si se pogué traslladar o si el senyor Juan Carlos Fulgencio va adquirir algun compromís amb aquesta corporació. També hem parlat del BIM, també han hagut intervencions del BIM. Des del representant de Compromís se va demanar que l'article que parlava de la part de les llançaderes de l'autobús que també replegara que almenys hi havia elements que calia continuar treballant i millorar i que no hagués sigut, tot és molt bonico, però evidentment hi ha aspectes que cal continuar treballant i exigint perquè ja sabem que si no, no arribem mai. I, per altra banda, felicitar la instal·lació dels aparcaments de bicicletes. En València Ciutat va passar una cosa que quan se ficara el servei de bicicleta d'ús compartit, això va crear moltíssima més demanda i moltíssimes més bicicletes, inclús superant les expectatives inicials. Esperem que l'aparició d'aparcaments bicicleta faciliti aquest major ús i aquesta major seguretat, i en concret la pregunta si era, perquè en alguna ocasió li hem preguntat a la regidora sobre els possibles aparcaments de bicicletes dins dels col·legis, que en la contestació que se'ns dona és que era una cosa que s'anava a estudiar més endavant, però no sé si s'ha fet algun primer contacte amb els col·legis. Per altra banda, en el tema de participació, n'hi ha associacions que es queixen de Ricard, senyor Barberà, en la seva activitat que no implica... Sí. Señor Barberà, ¿nos oye? Yo sí. Sí, no, nosotros no, se entrecorta. El último minuto y medio se han recortado, tipo robot. Pero ahora se escolta bé? Ahora sí. Vale, pues havia parlat l'últim, crec que era de transport, le había... De los coles, de los... Vale, dels coles de las bicis, era... de los aparcabicis en los colegios. Vale, quan li van preguntar a la senyora Jansen, ens va comentar que el tema dels aparcaments de bicicleta era un tema que s'anava a estudiar a continuació dels aparcaments que s'han ficat ara en marxa. Per tant, era si s'havia estudiat alguna cosa més o havia hagut algun avançament. Després havia començat a parlar de participació, en el sentit que ens havien arribat queixes d'associacions que de la dificultat de realitzar activitats extraordinàries com una assemblea o on tenien que participar més gent per l'obligació de pagar un lloguer d'un espai, que és cert que aquesta ordenança es va modificar la legislatura passada
intentant que les associacions que no tenen una part lucrativa o una activitat que recapte diners que sí que pogueren utilitzar amb més facilitat les instal·lacions, però igual n'hi hauria que buscar alguna fórmula per a que algunes associacions que no tenen aquesta part lucrativa pogueren utilitzar i tindre accés a aquestes associacions. També un recordatori, els consells de barri no s'han convocat, però a banda se'ns ha informat en diverses ocasions que n'hi havia un nou model que s'estava intentant ficar en marxa, però tampoc sabem si n'hi ha alguna activitat en aquest sentit. Per altra banda, agrair al senyor Sandoval que li havien passat unes peticions i d'uns temes de deficiències viàries i algunes infraestructures en el barri de la Llum, que ens comenta que s'ha pres nota i esperem que, igual que altres vegades que li hem passat informació i normalment ha actuat amb prou celeritat quan ha estat possible, pues que també ho tinga en compte per a que se puguen solucionar. Moltes gràcies.